Bueno, veiem, jo de lleis entenc lo just. Per part de la Mariona, aquest cas no el conec. Per part d'en Charlie, suposo que és la persona que contínuament m'està increpant, contínuament quan fem una taula informativa ve a increpar, inclús no sé si és parent o no és parent, un senyor portava un gos i bueno, es va adentrar a la taula, es va fer passar que li interessava el que estàvem fent. De bona fe, el coordinador general de Girona per Vox li va oferir un llibre i en aquest cas va agafar el llibre i li va estampar la cara. El gos, al veure aquest gest, no sé, bueno, evidentment segur que es va creure que havia de respondre, no? Es va balançar, bueno, va ser molt desagradable. La primera taula informativa que vaig fer aquí a Palafrugell va ser horrorós. Per part dels Mossos d'Esquadra, jo no estic d'acord que quan fem una taula informativa vinguin. Des que va passar allò, van venir 4 furgons de Mossos d'Esquadra. Nosaltres no portem la guerra. Nosaltres no venim a increpar ningú, perquè a ningú increpem. Sisplau. Vale, seguim. El que sí que tenim Seguim. És que respectem a tothom. Bueno, sí, està aquí aquest senyor. Seguim. Vale, molt bé. No obrim debat amb el públic, sisplau. Després ell sí que podrà intervenir. Ho dic per portar el debat. Sí. Nosaltres, jo mai he anat a increpar ni a Esquerra, ni a Junts, ni al PSC. Puc tenir la meva opinió. Exactament. Jo no hi estic d'acord. Ja dic, si estan condemnats o no estan condemnats, això és la llei. Jo aquí ja no hi entro. Però el procediment, com una persona que estigui en un restaurant menjant, que no està treballant, que està disfrutant de l'estiu, de les seves vacances, no és de llei que posin a tothom o sigui, és molt violent. Això és violència. Anem concretant, sisplau. Has dit que votaràs que no. Jo votaré que no, evidentment. Vale, doncs seguim el torn.